Llegeixo el text es diu Els embolics d'en Quimet. No, Els embolics d'en Quimet López, més aviat. Primer llegeixo el títol, només llegeixo el títol, i si vull fer el que us he dit abans, que és aturar-me i pensar què fa el meu cervell, automàticament, només de llegir Els embolics d'en Quimet López, ja d'entrada em faig dues preguntes. Primera, què és en Quimet López? La resposta, de moment no la tinc, perquè només he llegit el títol, i puc dir d'entrada, tranquil·la, que el que toca és llegir. I ja ho sabrem què és en Quimet López. I després em faig una altra pregunta. Això dels embolics, què deu ser? Puc pensar, fer-me només la pregunta i dir, ja ho resulta mentre llegeixo, o també puc fer una altra cosa, és associar aquesta pregunta a una predicció, a una hipòtesi que em puc fer. Aquests embolics d'en Quimet López deuen ser perquè aquest noi segur que es posa sempre en baralles. Sempre deu estar emmerdat, embolicat amb alguna cosa que no acaba de ser prou correcta. Poder baralles o alguna cosa d'aquestes. He començat a llegir el títol. Fa estona, que dona voltes? Que sí? Ho fem, això, normalment? No. Ara mirarem si fent-ho així entenem més o menys el text. I què ens perdem si no llegim d'aquesta manera? Si no llegim de forma alentida? Què és el que ens perdem? Entesos? Diu, continuo llegint, I diu, un bon dia, a classe de llengua, en Quimet López li van explicar que no és el mateix un full que una fulla. Jo llegeixo això i ja d'entrada dic, mira, ja et tinc una altra pregunta. Aquest noi devia tenir problemes, segurament, i potser aquests embolics de què parlava el títol devien ser embolics que feien referència a coses que no entenia, possiblement. Només he llegit una línia. Continuo. Em puc fer una altra pregunta. Pot ser que jo no sàpiga què és un full i què és una fulla. Què deu ser? I continuo pensant, bueno, ja ho veurem. Ja si ho diu, el text. Pot ser que ho digui. Si no, ja és una pregunta i a mi m'interessa saber-ho perquè jo soc curiosa de mena. A mi, quan llegeixo una cosa i no l'entenc o no la sé, no m'està bé deixar-ho. Me n'he d'anar a internet, me n'he d'anar al diccionari, me n'he d'anar a l'enciclopèdia, me n'he d'anar al mestre i li he de preguntar. Perquè no m'és igual no saber què és un full i una fulla, jo vull saber-ho. Però de moment hi poso fe i continuo llegint, a veure si el text m'ho diu, perquè a vegades pot ser que m'ho digui. Les fulles són els arbres i les plantes en general. I els fulls són de paper, o de cartó, o de cartolina. Guaita, ja està, ja ho sé. He tingut una mica de paciència, em havia fet una pregunta, ja m'ho ha resolt el text. Perfecte, ja ho entenc. Les fulles són els arbres, les plantes, els fulls són de paper o de cartó o cartolina. Ara penso i relaciono amb el que he dit abans. Era classe de llengua i en Quimet López està allà assegut fent d'alumne i li fan aquesta distinció. El mestre li explica, en Xevi li diu que el full no és el mateix que la fulla. Així escrivim en fulls de paper i els llibres i les llibretes tenen fulls i quan els girem diem que girem full. Molt bé, esclar, és veritat. Giro full perquè ja tinc clar que a la pregunta que em feia el full i la fulla és dels arbres i el full és de paper. Fins aquí ho vaig entenent bé, però fixeu-vos com vaig aturant, que sigui. Què comprovo? Comprovo que, exactament, que tot el que vaig llegint ho vaig entenent. No m'està bé tirar ràpid i continuar llegint. Tot té càmera lenta, tot té aturada, penso, miro com ho faig, a poc a poc. Perfecte. Acabo de dir que quan girem diem que girem full. Però també a les pastisseries tenen pasta de full. Aquí ja hi ha una altra excepció. He parlat de full, he parlat de fulla i pasta de full. I pregunto, ostres, ara què he de voler dir? I automàticament és una pregunta que ja sé respondre. Ja sé què és la pasta de full, perquè ja he anat a la pastisseria, a més m'agraden els dolços, m'agrada menjar pastissos, i sé que la pasta de full són capes fines, molt bé,
El Milfulls, per exemple, que és un pastís que té crema i xocolata al damunt, és un pastís fet amb pasta de full. Molt bé. Molts dels pastissos i dels pastissets petitons que es fan amb fruita també tenen moltes vegades aquestes capes de pasta de fulls. Fixeu-vos que vinga i vinga i vinga i vinga. He llegit el començament del començament. No he fet res més. Ara, vosaltres. Repeteixo. Sí, home no, pots agafar-ne un, ara ho repartiu, no sé com ho feu. Bueno, tenim repartidors.